Hola, em dic Max, soc de la classe de Mugis i avui us presentaré el llibre titulat Bola de drac. L'autor és Akira Toriyama, al mateix temps que l'il·lustrador. L'editorial és Planeta Di Agostini i la col·lecció Bola de drac. L'edat recomanada és per a majors de 7 anys perquè si són més petits hi hauria coses que no entendrien. El tipus de llibre és manga i de ciència-ficció i aventures. El tema va de que els nostres herois acaben de derrotar als guerrers de l'espai, en Nappa i en Vegeta, però tindran que anar a Namek a per les boles de drac i allà es trobaran amb en Freezer, que els hi donarà molts problemes. Aquest llibre el vaig agafar perquè ja havia llegit quasi tota la col·lecció i la volia acabar. Jo d'aquest llibre m'esperava molt perquè l'autor és molt bo i perquè m'encanta la col·lecció. Sincerament no m'ha defraudat en res perquè el resultat ha sigut el que m'esperava. I el llibre m'ha agradat molt perquè ha sigut molt divertit i molt graciós. El moment més emocionant ha sigut quan en Vegeta s'enfada i els dona una pallissa als soldats d'en Freezer. Després, el moment més divertit ha sigut quan en Yajirobe li dona unes semilles de sensu al Goku i s'aixeca de cop i volta de la camilla i espanta tots els metges. Aquest llibre jo crec que li podria agradar als nens que els agradi més mirar imatges que llegir molt text. I m'ha recordat molt a la part de l'anime de Dragon Ball també, en la que passa una cosa molt similar però amb algunes petites diferències. Gràcies per la vostra atenció i espero que us llegiu el llibre. Hola, em dic Michelle. Aquest llibre es diu Mira aquest monstre. L'autor és David Paulona. L'editorial és Ros Vida. Editorial Beyen. Col·lecció Estrella de Mar. L'edat d'aquest llibre i que recomana que siguin de partir 7 anys. El tipus de llibre és narratiu. El tema és un monstre que és molt estrany. I gràcies per la vostra atenció. Hola, jo em dic Gerard i m'he llegit el llibre La carta més alta de l'autor Jaume Copons i l'il·lustradora Liliana Fortuny. L'editorial és Convel i és de la col·lecció de l'Obús i els monstres. L'edat recomanada és de més de 5 anys i el llibre és d'aventura i ciència-ficció. El tema és que el doctor Brot està empenyat en participar en un concurs de jocs de taula i guanyar tots els premis fent trampes. He agafat el llibre perquè l'Obús i els monstres m'agrada molt i aquest llibre no me'l vaig llegir. I no m'esperava que em sorprengués. No aprendràs amb aquest llibre? El llibre m'ha semblat entretingut.
El més divertit del llibre és quan l'August està a l'autobús i li parlen de menjar quan el seu menjar s'ha podrit. I ho recomano a la gent que vulgui passar una bona estona. El que més m'ha fet riure és quan el doctor Brot fa trampes i aquest llibre no m'ha recordat a cap altre. Hola, em dic Ivan Torrado i us presentaré el llibre de El misteri dels 7 gols en pròpia porta. L'autor és Roberto Santiago, il·lustrador Enrique Lorenzo, editorial Crulla, col·lecció Els Futbolíssims, edat recomanada Meset, perquè si no ho entendran molt al llegir, tipus de llibre, esport i misteri, i el tema és un equip de futbol que viatja a un torneig i estan al·lucinant perquè jugaran contra equips d'alta categoria. Esperava que fos normal, però va canviar quan vaig llegir el llibre ja que passa una cosa inesperada. He après que mai deixis de creure en els teus somnis i també que algun dia seràs el que el teu ídol és. M'ha semblat divertit perquè m'agrada el futbol i el misteri, també perquè jo he passat per aquest moment. El moment més emocionant és quan guanyen el Milan màgicament i també quan juguen contra els Cronos, el millor equip del torneig. M'ha agradat quan al principi la Mari i en Paquet corren per arribar al bus i quan juguen contra el Milan. Li podria agradar a la gent que li agrada el misteri i el futbol. El llibre m'ha recordat a la pel·li del primer llibre de la col·lecció i a un llibre que vaig llegir. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bon dia, em dic Ivan. El títol d'aquest llibre es diu Harry Potter i el pres d'Azkaban. L'autor J.K. Rowling, l'il·lustrador Giles Greenfield, editorial Empúries, l'edat recomanada per a nens de 8 anys cap amunt. El tema del llibre és que en Sirius Black escapa d'Azkaban i desapareix per sorpresa. Opinió. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè ja m'havia vist la pel·lícula però ho volia comparar amb el llibre. I he vist que el llibre ho detalla molt breument. He escollit aquest llibre perquè el volia comparar amb la pel·lícula i perquè ja m'havia llegit d'altres del mateix autor. La meva impressió ha canviat una mica, ja que havia vist la pel·lícula d'aquest llibre. He après que s'ha d'ajudar la família. El llibre m'ha semblat divertit i sorprenent. Les dificultats que he trobat és que hi ha paraules que són difícils per a la nostra edat. M'ha agradat molt dels llibres és quan en Harry ajuda al seu padrí Sirius Black. El tipus de lector que li agradaria aquest llibre és d'aventura i de màgia. Aquest llibre m'ha recordat a les pel·lícules de Harry Potter. Gràcies per la vostra atenció. Hola, em dic Unai Garcia i el llibre que us presentaré es titula Diari de Greg, carretera i manta. L'autor és Jeff Kinney, la editorial RBA i la col·lecció Diari de Greg. L'edat recomanada és de 7 a 12 anys. El tipus de llibre és d'humor i el tema va de que un nen se va de viatge amb la seva família i troba molts obstacles. La meva opinió, he escollit aquest llibre perquè l'havia agafat moltes vegades i m'havia agradat molt. M'ha semblat que era una història molt graciosa i entretinguda. El llibre, la millor part per mi és quan
el grec s'estampa amb un senyor que troba un hotel. He après que qualsevol obstacle és millor amb la família. El llibre m'ha impressionat perquè no me'n recordava com era. Hi ha una mica de dificultat, és que la història no s'entén molt bé. M'ha agradat també tot el que havia passat quan havien anat al parc d'atraccions d'aigua. Li podria agradar a nens de 7 i 15 anys que els agradi l'acció. I m'ha recordat a la pel·lícula del llibre. Bon dia, em dic Jess i us presentaré El secret de la germandat. Autor, Mireia Vancells. Editorial, Virtual Book. Col·lecció ampliada, edat recomanada de 12 cap amunt. Tipus de llibre misteriós. El tema és que un nen va néixer davant d'una porta i uns monjos el troben. Primerament coneixem el Ferran Porcau, un noi que viu en una convent. Els monjos es troben el nen abandonat davant d'una porta acabat de néixer. Dins el convent, en Ferran porta una vida molt especial. Gràcies per la vostra atenció. Hola, em dic Anna i ara us presentaré el diari de Cloet. L'autor és Tess Tilton. L'il·lustrador és Bárbaro Pellizzar. L'editorial és Estrella Polar. Col·lecció The Sisters. Era recomanada a partir de 7 anys perquè si no, no ho entendrien. Tipus de llibre, aventura i fantasia. El tema és que unes alumnes d'una universitat decideixen fer un diari i la vainilla ho lia tot. Vaig escollir aquest llibre perquè em va semblar fàcil i divertit. La meva impressió va ser correcta. M'ha agradat molt. He après que les amigues sempre s'ajuden entre elles. El meu moment preferit del llibre és quan totes planegen fer un diari. El llibre m'ha semblat bastant fàcil de llegir. Aquest tipus de llibre li recomanaria a les persones que li agrada les aventures. Gràcies per la vostra atenció. Bona tarda, em dic Sara i avui us presentaré el llibre que es diu Enzo del Pitus. L'autor es diu Sebastià Sorribas. L'autor es diu Pilarín Vallès. L'editorial és Galera i la col·lecció és Grumens. L'edat recomanada per a aquest llibre és a partir de 8 anys. El tipus de llibre és un text narratiu i d'aventura. El tema d'aquest llibre és que el llibre tracta sobre un nen i els seus amics. Els amics del nen volen ajudar-lo per guanyar diners per anar a un viatge. Primerament he escollit aquest llibre perquè em va treure la portada amb els nens feliços al voltant d'un nen. Després esperava de la història que acabés amb un final feliç. I sí, va acabar amb un final molt feliç. Però també he après que les coses s'intenten i mai es deixen d'intentar. No he trobat cap dificultat per llegir aquest llibre, perquè el vocabulari no era tan difícil. M'ha agradat molt el llibre, però no he trobat cap part que m'hagi fet molt riure. També trobo que aquests llibres són pels lectors que busquen intriga, misteri, ficció i etc. Per finalitzar, el llibre no m'ha semblat ni recordat a cap pel·lícula, llibre, història o que hagi vist.
Gràcies per la vostra atenció. Bon dia, em dic Carlota i avui us presentaré el llibre d'Amaicí i el llibre de la Cleòpatra. L'autora es diu Beatriz Massini i l'il·lustrador és Antonello D'Alena. L'editorial és Barcanova i la col·lecció és Maicí. Jo aquest llibre el recomano als nois de 8 anys i més. I també aquest llibre és narratiu i es tracta d'una història inventada i de misteri. Aquest llibre el vaig agafar perquè vaig llegir el resum i em va atreure molt i amb la portada també. Jo quan vaig llegir el títol m'imaginava una història i després al començar em vaig canviar totalment d'opinió. Aquest llibre he après que has de viure el present i no mirar ni al passat ni al futur. També m'ha agradat molt quan li van donar el rellotge a la nena i podia anar-se al futur o al passat. No he trobat que el vocabulari sigui molt difícil perquè les imatges t'ajuden molt i també està fet per nois i t'ajuden. Jo crec que li podria agradar als nois que els agradi el misteri i tot això i no m'ha recordat a ninguna pel·li. Gràcies. Hola, em dic Ariadna i us vull recomanar La vida de Charles Chaplin. El seu autor es diu Sam Stource. Hi ha diversos il·lustradors repartits per tot el llibre. La seva editorial és Convent. Jo recomano aquest llibre per nenes de més de 9 o 10 anys. És una biografia o història. El tema principal d'aquest llibre és la biografia i la història del famós Charles Chaplin. M'ha agradat el llibre perquè t'explica detalladament una vida, una història de Charles. Encara que em sembla una mica llarg, està bastant interessant. Vaig escollir el llibre perquè em va cridar l'atenció la portada i la mida del llibre. He après una mica més sobre la vida i la història de Charles Chaplin. M'ha semblat una mica difícil algunes parts del vocabulari del llibre. Jo crec que li podrà agradar als adolescents o adults que estiguin interessats en saber la seva història. M'ha agradat molt les imatges, fotografies i dibuixos que estan en el llibre, perquè t'ajuden a entendre una mica del text. Gràcies. Hola, em dic Arnau i avui us presentaré la cançó del Jaume Copons. L'autor es diu Jaume Copons i la il·lustradora Liliana Fortuny i l'editorial és Convent. La col·lecció és Agus i els monstres i era recomanada entre 9 i 10 anys. És un imaginari i el tema és les aventures de l'Agut i els monstres. He escollit aquest llibre perquè me l'han recomanat. Esperava que fos una història divertida, però m'ha decepcionat i no m'ha semblat molt interessant perquè la història és complicada de llegir i he tingut moltes dificultats i a més tinc moltes dificultats de llegir-lo i els nois i noies que el puguin llegir entre 9 i 10 anys de la meva edat. Gràcies per la vostra atenció.
Molt bé. Us presentaré, hola, em dic Héctor, us presentaré aquest llibre que es diu De llibre en llibre, autor Jaume Copons, il·lustradora Liliana Fortuny, editorial Convel, col·lecció Avos els monstres, edat recomanada, trobo que seria per més de 7 anys per poder entendre bé la història. Tipus de llibre és un llibre d'aventures i és un imaginari. El tema és d'un nen que viu amb monstres i tenen que intentar trobar el seu llibre per poder els monstres tornar. He escollit aquest llibre perquè m'he llegit altres del mateix autor i de la mateixa il·lustradora. Del llibre m'esperava una història bonica i divertida, i és això el que he rebut. D'aquest llibre he après a saber en qui confiar. El llibre m'ha agradat molt per la història, però a mi la història no ha estat avorrida. Les dues parts que més m'han agradat són el senyor Flat amb els efectes del verí i també la mare de la caputxeta vermella amb una escopeta. Crec que li pot agradar a les persones que els agradin les històries imaginaris. Molt bé, un aplaudiment pels emojis. Molt bé, ara, després d'haver escoltat les opinions argumentades dels vostres companys, quin llibre escolliríeu i per què? Comencem, anirem per ordre. Jo, després d'haver escoltat l'opinió argumentada de tots els meus companys, elegiria el llibre de l'Héctor. Aviam, Héctor? Perquè els moments divertits que ha explicat i el tipus de llibre que és m'ha cridat l'atenció. Molt bé. I m'agradaria llegir-lo. Molt bé. A mi jo elegiria el del Max perquè a mi sempre m'agradava Aviam, el del Max? veure Dragon Ball, Bola de Drac, i em divertia molt. Jo m'agafaria el de l'Unai perquè... Unai? Per què? Perquè tinc curiositat de com serien les vacances d'aquell nen i saber per què està passant exactament i vull saber exactament de què seria. Molt bé. Jo m'agafaria el del Max perquè jo de petit veia una mica de Dragon Ball i ja està. Jo m'agafaria el de l'Ivan Torrado perquè penso que pot ser una història molt divertida i perquè m'agrada bastant el futbol. Jo m'agafaria el del Max perquè sempre m'han atregut els mangas. M'han atret. M'han atret els mangas i sempre de petit veia Dragon Ball, Bola de Drac. Jo de petit, jo elegiria el del Max perquè m'he vist totes bueno, no totes, però uns quants capítols de Dragon Ball Super, Dragon Ball normal, Dragon Ball GT... I t'agraden molt els mangas. Jo em llegiria el de l'Héctor, ja que m'agrada aquesta col·lecció, i aquest tipus de llibre. Jo m'agafaria el de l'Ari perquè també el vam veure les dos i també em va donar com una mica intriga a saber la història i la vida de Charles Chaplin i Jo m'agafaria el de l'Ari perquè quan ella va agafar el seu llibre, quan vaig arribar a casa vaig buscar una miqueta la seva història i em va intrigar molt. Jo agafaria el de la Carlota perquè penso que és un tema... els temes com del passat i coses així sempre m'han interessat i per lo que ella explica em sembla interessant. Molt bé. Jo m'agafaria el de Bola de Drac, el del Max, perquè
jo sempre he volgut que veurem els capítols de la Bola de Drac i m'ha intrigat molt. Molt bé. Jo m'agafaria el llibre del Max perquè jo de petit amb el meu pare veia molt Dragon Ball i perquè m'agraden molt els mangas. Perfecte.